paisatge de l'oblit. Ens acostem a l'Alcúdia de Veo, un municipi de la Comunitat Valenciana que està a la comarca de la Plana Baixa, limita al Suera, Tales, Artana, Eslida, Aín i Algímia d'Almonesir. I allí concretament, Amàlia, s'hi troba el caseriu del Jinquer, en ple cor de la Serra d'Espadà i en terme municipal de l'Alcúdia de Veo, com molt bé s'ha anomenat. Va ser un antic poblat morisc ubicat a la vora del riu Veo, només amb aigua en temporades de pluja. Abandonat totalment i desolat, només se'n mantenen en peu les restes d'algunes cases voltades per vegetació. L'església, sense sostre, i el castell, en un turó pròxim, donava protecció als habitants en cas de perill. Els seus habitants van viure, igual que la resta de moriscos d'Espadà, de l'agricultura i la ramaderia, cultivant mancals on es plantava vinya, oliveres, fruiters i cereals. Parlem amb Agustí Hernández Dols, coautor del llibre Els pobles abandonats, paisatges de l'oblit i creador de l'espai virtual www.elspoblesvalenciatsabandonats.blogspot.com. Mai si els teus cabells es mouen damunt dels teus muscles. Anem a saludar a Agustí. Bon dia. Hola, bon dia. Agustí, reprenem l'obra referència als pobles abandonats amb el Jinquer, que pertany al terme municipal de l'Aldea de Veo, a la Serra d'Espadà. La difícil accessibilitat pot ser per si sola. Explica els motius de la despoblació. Sí, efectivament, estem en la Serra d'Espadà, que actualment en aquests moments és un parc natural, i precisament el Jinquer es troba a uns 6-7 quilòmetres per pista forestal del que és el nucli de població principal d'Alcúdia de Veo, en una carretereta que va serpentejant en una zona més de difícil accés, i això en certa mesura també explica un poc l'estat de despoblació. És precisament una despoblació. Ja poc després de la Guerra Civil Jinquer estava buit, a principis de segle tenia 28 cases, i precisament per el tema de l'aïllament podem donar el despoblament com el factor principal. Ahir es va celebrar el 7è encontre dels pobles del Parc Natural de la Serra d'Espadà, com apuntes molt bé al teu blog, al compàs de l'Escola de Dolçaines de Tales, amb xerrades, danses. Què tal? Vas estar allí, Agustí? Al final no vas poder acudir, clar, com també la meteorologia no apuntava molt favorable, l'objectiu era anar-hi, però no vaig poder acostar-me. En qualsevol cas, esta trobada sí que s'està impulsant des de fa diversos anys ja, és com molt bé comentat la 7a edició, i bueno, l'any passat se va fer per exemple en Suera, i la veritat és això, un mostrari dels productes, de les activitats del parc natural i dels pobles que en ell estan. Així està sonant el quartet de clarinets Erwin, que va estar així la setmana passada amb Vicent García Perales. Bon dia, Vicent. Hola, bon dia, com esteu? El predomini lingüístic és distint de les seues tres entitats de població, i hem cridat a Vicent perquè ell és lingüista a banda d'un gran músic. Al cap del municipi, l'Alcúdia de Veo, és el castellà, no? Mentre que a Veo i a Benitandús és el valencià. Sí, exacte, el que és el poble general, diguem-ne, que és l'Alcúdia de Veo, és de predomini castellà, Veo és valencià, i els comentàvem, no? Tornem a estar en una zona de frontera en la qual és difícil de delimitar. El que passa és que la curiositat que té aquesta zona, ja sé que tenim molt poc de temps, però la curiositat que tenim és que estem davant del valencià pitjat, perquè sempre s'ha dit que el valencià pitjat, allò de dir el Jardí de les Delícies, per exemple, està entre el riu Palància i el riu Xúquer. Doncs més amunt del riu Palància, uns pobles més amunt, doncs trobem el poble d'Aín, que està a prop d'ací, tenim el poble d'Onda, tenim aquesta zona que és Tales, Suera, doncs així per exemple també diuen Jardí, Fetge i Cotxe, i Veo, que és valenciano parlant, també parla valencià pitjat, però la S sonora sí que la manté. Això és el que més et va sorprendre a tu, no? De la zona i dels seus voltants. El pitjat. Sí, de fet també vaig estar fa uns anys fent unes enquestes, ja saps que també faig un poc de recull de camp, no? Vaig estar fent el valencià a l'església i vam estar allí a la parròquia de Veo, a Sant Antoni, i vam gravar. Bé, aquest dia no estava el capellà, que era de Tales, i feia la missa en valencià. Allí tenien els leccionaris que han publicat des de la Paula Tornesa, el capellà Manolo, i fan les misses en valencià, i la gent que contesta fa les contestacions en valencià. Que bo, que bo. Agustí, Vicent, també és un lloc a la Serra d'Espadà on tot és cobert per la verdor a poc, no? Antigues edificacions, trinxeres de la Guerra Civil. Són estos llocs on potser la història es palpa en primera persona quan anem a més de gaudir de la natura i dels paisatges? Penseu això vosaltres també?
Sí, de fet, sí, de tres. Bueno, Agustí, que parla, que sap. En principi, el paisatge de la Serra d'Espadà, que ara podem veure, és molt diferent al paisatge de fa 50-60 anys. De fet, les fotografies de la Guerra Civil, pensem que així en la Serra d'Espadà el front va estar aturat durant prou de temps. Les imatges que tenim dels anys de la Guerra Civil mos dibuixen una serra totalment desforestada, perquè prèviament també, al estar habitada, la pressió humana sobre el territori feia que estiguera cultivada i abancalada, en molts casos fins a la part alta de les muntanyes. Lògicament, en produir-se l'abandonament de l'agricultura i de la majoria de població, és el bosc, el pi, el que reocupa els espais. I després, per exemple, sí que efectivament hi ha un munt de testimonis, trinxeres, nius de metralladores, també castells roquers com el de Mauz en Suera, despoblats, altres despoblats a banda de Xinquer, com el de Suera Alta, en el terme de Suera, i en fi, és un lloc realment encisador, bonic, i que té unes vistes magnífiques de diversos cims. Vicent, què volies dir tu? Sí, volia comentar només simplement que a mi sempre és interessant agarrar tant el Google Earth, això que tenim de les tecnologies d'aplicar-ho, i aleshores fas una panoràmica des del satèl·lit i vas veient doncs, que és una zona tota verda, tota perfecta, i a més és el que comentàvem, hi ha molts pocs pobles, que també està Veo, Alcúdia de Veo, etc., i més cap a l'interior, que ja és la zona castellano-aragonesa, doncs ja queda molt lluny, i tota la zona és verda, aleshores, clar, és impressionant, les vistes, i clar, les fotos que hem vist també al blog d'Agustí també ens donen testimoni del fet. Bueno, Agustí, has posat una nova entrada al teu blog, al blog dels pobles valencians abandonats. És el Mas del Rogle, a l'Alcora, a l'Alcalatén, un mas deshabitat en la vessant sud del Penyagolosa. Sí, un dels moltíssims més que podem situar en tota la comarca de l'Alcalatén, en la confluència entre l'Alcalatén i l'Alto Mijares, que me paregué un lloc especialment representatiu per ser, pues, no sé, com Los Mores, com La Crevada, com Vivió, moltíssims masos que arribaren en alguns casos a tindre pràcticament un centenar d'habitants i que avui 30, 40, 50 anys després estan ahí com un testimoni, com un testimoniatge de tota eixa vida que va florir i que ja desaparegué, no? Bueno, anem a acomiadar-nos amb el quartet d'Erwin que es va gravar la setmana passada. Això? La sintonia del Jardí de les Delícies és el fragment de la flauta màgica de Mozart. Saps que Agustí, com ens va dir una vegada en l'antena, també és música. Aleshores, algun dia podríem fer la sintonia dels pobles abandonats, per dir-ho d'alguna manera, entre Vicent, Agustí. Bueno, jo es faria fotos i ja està, No em banya. Bueno, Agustí Hernández, com sempre, moltes gràcies. Convidem els oients a que entren al seu blog. www.elspoblesvalenciansabandonats.blogspot.com. I què vaig a dir-li al nostre amic Vicent García Perales? El nostre Indiana Jones de la fonètica. Sí! Moltes gràcies per les etiquetes, veritat. Ja estàs batejat. I ara me'n vaig de comunió. Ara pues, a disfrutar, Vicent, Agustí, una abraçada molt gran. Una abraçada, gràcies. Una abraçada. Arribem a les 11 amb el quartet Erwin de clarinets i la nostra sintonia. Després tindrem música en viu, cinema i moltes més delícies. Fins ara.